torna a tancar-se la porta de la classe, de la nostra classe. Però aquesta vegada tot serà diferent, perquè quan tornem a obrir-la ja no estareu amb nosaltres. Ha arribat l'hora d'acomiadar-se. Aquella gran aventura que varen començar junts arriba a la fi. Han estat 3 anys meravellosos plens de grans moments, bons i no tan bons. Quan ara vos mirem i pensam en lo grans que vos heu fet, recordam aquella cara de por del primer dia d'escola, als 3 anys. I pensam que d'aquí uns anys, quan vos vegem pels passadissos i ens dediqueu una mirada de complicitat, ens sentirem molt orgulloses, perquè un granet d'aquesta persona en la que vos heu convertit la van sembrar nosaltres, a la nostra classe, durant 3 anys. Ens heu fet riure quan estaven tristes, ens heu fet sentir guapes quan ni tan sols ens havíem mirat en el mirall. I sobretot, ens heu regalat moltes paraules d'amor i aferrades. Els papàs i mamàs, que avui també estan un poc tristos perquè els nostres petits han deixat de ser-ho, vos donem les gràcies pel suport constant, el vostre treball, comprensió i confiança. A vegades ens hem sentit com una mama pata, envoltades dels seus patitos, i a tots els nostres patitos vos volem dir les 2 paraules més importants que existeixen en el món. Vos estimam!